Bé, bona tarda a tothom. Som l'Eulàlia Reguant i en Benet Salellas de la CUP i us agraïm moltíssim que hagueu vingut aquesta tarda a escoltar el que tenim ganes de dir-vos sota el nom de, sota el lema de Tombem el règim del 78, construïm la república. Hem portat aquí unes peces de colors i de diferents formes perquè entenem que d'alguna manera simbolitzen de forma molt clara les peces que necessitem per construir la república, perquè per construir una república pensem que calen moltes peces, que a més han de ser peces de diferents formes, de diferents colors, per construir un projecte que pensem que tenim una oportunitat de fer-lo aquí, que és inigualable en termes d'oportunitat en el conjunt del sud d'Europa. No? Però per aconseguir construir aquesta república també tenim clar que hem de, sobretot, tombar el règim del 78, un règim que va néixer de les entranyes de la dictadura, que va esclafar precisament l'anterior experiència republicana a casa nostra, un règim del 78 que, sota l'aparença de la democràcia parlamentària, ha establert, sobretot, nosaltres entenem, un país de privilegis, de greuges, de desigualtats i d'autoritarisme descontrolat. I ho tenim clar perquè hem arribat aquí després d'un cicle molt llarg de mobilització i de lluites, un cicle molt llarg, molt potent i molt ampli, que, com aquell vell conte del vestit de l'emperador, el que ha fet ha estat fer evident que l'estat espanyol, un cop despullat, no és res més que un cau de privilegis i de corrupció. I nosaltres hem vingut aquí també en aquest combat contra la corrupció que corca el sistema, en una actitud que pensem que ha de ser valenta i que ha de ser clara, que esgoti fins i tot en els límits de les institucions autonòmiques totes les possibilitats per foragitar les conductes de la corrupció. I per això nosaltres aquests dies com a CUP, també en el tràmit de pressupostos i de llei d'acompanyament, hem fet algunes propostes en aquesta línia, no? Com constituir un fons que reculli fons especials per lluitar contra la corrupció, com constituir un mecanisme que coordini la lluita contra la corrupció a Catalunya, com institucionalitzar i dotar de recursos una unitat específica a l'Agència Tributària Catalana que lluiti contra les zones que són paradisos fiscals i contra les empreses que evadeixen impostos i que exerceixen conductes pròpies de dumping, i sobretot també una nova regulació de la contractació administrativa que plantegem en les esmenes de la llei d'acompanyament, que faci la contractació administrativa molt més transparent i que la puguem controlar. Perquè més enllà d'aquesta corrupció, nosaltres tenim clar que l'estat espanyol, i no la gent, sinó l'estat i tota l'estructura institucional que en deriva, és un cau de privilegis que han estat encoberts pel poder polític que hem suportat des de 1978, un poder polític que bàsicament el que ha fet ha estat legislar i exercir poder en favor del 4% que conformen les elites en aquest país, i que ha legislat i exercit el poder no només per protegir-les, sinó des d'una lògica absoluta de clientelisme heredat del franquisme, entenent l'administració com si fos el pati de casa seva i exercint el que hem denominat el capitalisme d'amiguets, un capitalisme que l'únic objectiu que ha buscat ha estat precisament reproduir el poder perquè aquests que governaven, que han governat en el règim del 78, poguessin mantenir-se aferrats a les cadires, a les seves poltrones. Nosaltres hem vingut a impugnar aquesta cultura política i ho hem vingut a fer en un moment molt concret, perquè hem llegit que el moment històric que vivim és un moment històric excepcional i per això d'alguna manera hem actuat de forma excepcional donant inici a la legislatura. Perquè nosaltres no hem vingut a salvar cadires, ni les nostres cadires ni les de ningú, perquè nosaltres, de fet, ens preocupa molt poc el moviment tàctic electoral pensant en quan s'han de convocar unes eleccions o si podem obtenir un millor rèdit en el resultat electoral. Precisament perquè nosaltres, igual que el president Puigdemont, en aquest sentit, és un punt que tenim en comú, no hem vingut a guanyar res personal en tot això, ni a salvar el cul, si se'm permet d'alguna manera. No? Nosaltres, establint aquest punt de trobada amb el president, li volem demanar, d'alguna manera, des d'aquesta coincidència d'objectius, que necessitem que s'impliqui molt més en les decisions que s'han de prendre durant els propers mesos, entre elles també la decisió relativa als pressupostos. Nosaltres volem que el president s'arremangui i vingui també a treballar en el procés de pressupostos, perquè el procés de pressupostos fins avui no ha funcionat de la manera que nosaltres pensàvem o teníem l'esperança que havia de funcionar.
perquè tot i que hi ha qui diu que ens ho han ofert tot, en veritat el govern no ha accedit a pràcticament res. Perquè si recapitulem els inicis de tardor, quan plantejàvem el nostre enfoc amb els pressupostos, recordareu que vam posar sobre la taula només dues qüestions que a nosaltres ens semblaven centrals, dues qüestions que són de país, dues qüestions que ni tan sols són pròpiament el programa de la CUP, sinó que són dues necessitats socials bàsiques i centrals a casa nostra, que són la necessitat de donar protagonisme i de protegir l'escola pública i la necessitat de reformular el sistema fiscal per fer-lo més just. I davant d'aquestes dues qüestions, el govern, com dèiem, malgrat que diguin que ens han ofert molt, el cert és que no ha accedit a res. I a les portes d'una doble vaga en el sector, ens sembla que és necessari que el president s'impliqui en aquesta qüestió perquè és imprescindible que donem el missatge que es volen revertir les retallades, perquè tenim el país que tenim, un país trencat per les desigualtats. Per tant, revertir retallades i redistribuir la riquesa és una autèntica manera d'eixamplar la base que necessitem del procés de ruptura i de construcció de la República i per guanyar el referèndum que hem de fer. Perquè nosaltres, en aquesta lògica de criticar el règim per la corrupció i pels privilegis, pensem que pocs espais tenen tants de privilegis com l'àmbit de la fiscalitat, en qui, com sabem, qui més té paga molt menys que el que paguem la majoria de les classes populars, perquè aquest 96% de les persones que cobrem menys de 60.000 euros anuals rebem una pressió fiscal molt més elevada que el 4% que representen les elites de les rendes altes. Però aquí hi ha qui vol protegir aquest 4%, aquest 4% que després eludeix impostos a Luxemburg o a Panamà i que no vol que s'apliqui una fiscalitat justa. En el debat sobre la fiscalitat, sabeu que hem aconseguit obrir una mica el debat sobre la qüestió de l'impost de les grans fortunes i que hem aconseguit treballar o començar a treballar en aquesta direcció, però a banda d'aquest tema, nosaltres vam demanar al govern que trenqués el sostre de la fiscalitat autonòmica. És a dir, que dels tres impostos, IRPF, impost de patrimoni, impost de successions, els toqués tots tres, el toqués només un, però que els toqués, perquè el que era important era deixar clar el que demana un 80% de la ciutadania en aquest país, i és que les rendes altes paguin més. De la manera que consideri el govern, nosaltres no hem vingut ni hem volgut mai posar línies vermelles, però el que sí que hem volgut i hem exigit en tot moment és que revertim la lògica de privilegis i de privilegiats que suposa el règim del 78. I al costat d'aquesta fiscalitat, que avui es manté inamovible, nosaltres hem, com hem dit, posat la qüestió de l'escola al centre. La qüestió de l'escola la posem al centre ara, com s'ha posat sempre al centre en qualsevol període republicà a casa nostra. I perquè nosaltres, a més, veiem l'escola com un estàndard del sector públic que volem cuidar, que volem protegir, que volem mimar i que volem veure créixer. Perquè es fa molt difícil pensar en una república que no estigui construïda a partir de grans estructures que siguin de tothom, estructures comunitàries i també estructures que siguin públiques, no? Allunyades sobretot de la lògica de fer diners amb els nostres drets. Aquesta vella idea de les elites, d'aquest 4%, extraient els diners públics per enriquir-se i privatitzar-los a les seves butxaques. Aquesta idea que malauradament continua tan present en aquests pressupostos, aquesta idea que nosaltres volem anar desterrant. I la volem anar desterrant sent conscients que no només ha estat present en aquests pressupostos. Aquesta idea de la concertació público-privada i de la transferència de recursos de lo públic cap al privat ha estat present en tots els pressupostos de l'era autonòmica de la Generalitat de Catalunya. I per tant, aquesta qüestió és també una qüestió de règim. I quan nosaltres diem que volem tombar el règim, volem també començar a discutir aquest model. I pensem que és fàcil fer-ho d'una altra manera. Aquests dies, amb els pressupostos i amb la llei d'acompanyament, hem posat esmenes sobre la taula plantejant alternatives. Són alternatives senzilles, però són alternatives que no volen escoltar-les. Perquè més enllà de la qüestió de les escoles, nosaltres hem fet esmenes en els pressupostos demanant un canvi de mirada. Amb moltes dificultats sabem que hi ha, però que comenci a eixamplar els serveis públics cap a la idea de la gestió directa i que comenci a reduir els que són de gestió privada, posant les primeres pedres en el que per nosaltres són autèntiques estructures d'estat, com per exemple la gestió de l'aigua, la qüestió de les autopistes, la qüestió del 112, la qüestió del Servei d'Ocupació de Catalunya, de la sanitat, dels serveis socials, tant en atenció a la infància com en atenció a la gent gran. Nosaltres, de fet, estem tan convençuts d'aquesta qüestió que hem demanat, d'alguna manera, que es creï un fons específic
per tal de començar a revertir privatitzacions i de, en tots aquells contractes que vagin finalitzant, puguem anar recuperant la gestió directa. Tampoc és una qüestió de la CUP. Això en les darreres enquestes ha quedat patent que una majoria amplíssima d'aquest país està demanant la recuperació a la gestió directa dels serveis públics. I a més hem proposat altres instruments que ens han de servir per fer polítiques al servei de la gent, com la qüestió de la banca pública, del banc de terres, o crear, per exemple, un parc públic d'habitatge de lloguer social que estigui finançat a partir de la taxa turística. I per tant, les alternatives hi són, però la sensació que tenim sovint és que no volen escoltar-les. I mentrestant nosaltres seguirem convençuts de la importància i de la centralitat que té aquella tríada amb la que nosaltres vam anar a les eleccions. Independència, procés constituent i rescat social. Consens que al nostre entendre en el debat de pressupostos n'ha de sortir sobretot un instrument per construir la república i que això no es pot fer sense que el govern no cedeixi en res i sense que el govern deixi de protegir els privilegis. Per tant, aquí presentant d'alguna manera la nostra dificultat i la nostra complexitat, perquè, si em permeteu utilitzar un cert llenguatge clàssic, l'estratègia de la CUP, al nostre entendre, no és una estratègia d'aliança de classes, és la d'una doble lluita de classes, contra els interessos de la burgesia i contra el règim del 78, que avui són agents autònoms i que es troben enfrontats entre si. I nosaltres som aquí per construir una república per sobre de tots dos. Bé, doncs, mantenint el fil del que deia el Benet, no? Al llarg de tots aquests anys de consolidació del règim del 78, d'aquest règim de privilegis i de corrupció, també és evident que la burgesia catalana, aquestes elites extractives del 4%, han treballat perfectament alineats i en línia amb aquells que els darrers anys han estat dictant les polítiques austericides, les polítiques de retallades que han servit definitivament per privilegiar uns pocs per sobre dels interessos de les classes populars. Aquestes polítiques d'autocràcia han estat un vincle de les elites d'arreu, han estat la unió dels més privilegiats, dels forts, les polítiques que han generat, en definitiva, models de vida impossibles de viure. El deute, com a element central, s'ha convertit en una eina moderna per condicionar les polítiques a l'economia de mercat, als grans interessos dels mercats i la banca, on ha primat la sentència de la bossa o la vida, i on massa sovint qui ha guanyat ha estat la bossa per sobre de la vida. En definitiva, les polítiques d'autocràcia, d'austeritat, de la troika, el que han fet ha estat protegir els forts per afeblir encara més els febles, per ser durs i punitius amb els febles. Aquestes polítiques han servit per reestructurar el sistema, per reestructurar el capitalisme, el sistema de la crisi de finals dels 2000, abans del 2010, per reestructurar aquest sistema econòmic i polític que permet i accepta que l'emergència social es cronifiqui dia a dia. L'austeritat com a recepta que s'ha aplicat per tots els governs, des dels governs locals, els autonòmics i a l'espanyol, com a sortida de la crisi, és i esdevé dia a dia una mala notícia pel conjunt de les classes populars del sud d'Europa, amb grans conseqüències pel nostre dia a dia i pel dia a dia de les classes populars de Catalunya, evidentment. I és en aquest moment de construcció on creiem que podem començar a dibuixar unes vides que valguin la pena ser viscudes, unes vides que dia a dia ens puguem llevar al matí i tinguem ganes de viure-les. I és en aquest sentit que volíem fer algunes consideracions o posar sobre la taula alguns dels elements i propostes que fem i que hem plantejat per millorar les nostres vides. Perquè el Parlament de Catalunya fa mesos i anys que es debat la proposta de renda garantida de ciutadania. Una llei que va arribar al Parlament gràcies a milers de signatures, milers de persones i a l'esforç de la societat civil. Però un cop arribat el moment final,
No hi ha hagut un acord en la proposta econòmica entre el govern i les entitats promotores, entre aquests col·lectius que dia a dia van estar perseguint signatures i van treballar per poder fer arribar aquesta iniciativa legislativa popular al Parlament. Nosaltres creiem que encara hi ha alternatives per dotar econòmicament aquesta llei. Alternatives per garantir unes rendes mínimes per totes les cases. Per això proposem i hem fet una de les esmenes en la creació d'un fons de cohesió social i garantia de rendes. Un fons no tancat, un fons que es doti de romanents de crèdit, però també que es pugui nodrir dels ingressos extraordinaris o d'aquests ingressos que ara no estan previstos, però que estem convençudes que finalment seran realitat. Però no només s'ha de nodrir d'això la renda garantida de ciutadania. També s'ha de nodrir, o sigui, en un moment de desigualtat extrema on dia a dia veiem com hi ha qui cobra molt i hi ha qui no ingressa res al cap de l'any, és important també que des de l'administració pública es vagi treballant a la racionalització dels sous. I és per això que creiem que el fons o que la renda garantida de ciutadania també es pot pagar a través d'una retallada de sous del 14% com a primera mesura dels alts càrrecs de la Generalitat i del sector públic. Perquè hi ha qui cobra molt i hi ha qui no ingressa res al cap de l'any. I és per això que davant de la impossibilitat d'arribar a un acord del govern amb les entitats promotores d'aquesta llei, nosaltres proposem una alternativa. Li proposem una alternativa al govern per poder dotar econòmicament aquesta renda, sense excuses. Si mirem el nostre entorn, veurem també que una de les lacres dels darrers anys ha estat l'extrema precarització de molts dels contractes laborals. Un dels elements que ha facilitat això ha estat la subcontractació com a eina utilitzada per moltes empreses, però també i cada cop més per l'administració pública. En aquest sentit, per tant, l'administració pública n'és responsable de la precarització, però també pot ser part de la solució. Pot començar a posar remei a les condicions socials, econòmiques i laborals de l'ocupació que genera a través de tercers. Per això proposem o demanem i hem plantejat una modificació per tal que l'administració pública i el sector públic en els plecs de condicions de totes les contractacions que fa i les licitacions estableixi un salari mínim de 1.200 euros al mes. Però és que no estem demanant la lluna. Proposem allò que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja ha reconegut com a legal i possible, que les administracions públiques estableixin topalls salarials mínims en les seves contractacions i licitacions. No ho diu la CUP, ho diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És possible. Per tant, comencem a treballar perquè l'administració pública es converteixi també en exemple per les empreses que dia a dia subcontracten. I és més, en una situació de crisi econòmica, social, política i ecològica, la vida digna que volem construir també passa per preservar el nostre territori i el medi ambient, per garantir que som un actor en la lluita contra el canvi climàtic. Per tant, és necessari també dotar-nos d'un altre fons que impulsi el foment de les energies renovables, l'autoconsum energètic, la mobilitat sostenible o la recerca i l'innovació en l'àmbit del canvi climàtic. I no són molts fons. També plantegem opcions per nodrir el fons a través de noves taxes i nous impostos en temes ambientals per desincentivar, però també per promoure aquestes polítiques. Perquè mentre encara discutim al Parlament de Catalunya la llei del canvi climàtic, podem començar ja a aplicar polítiques valentes. Si volem ser un actor capdavanter en mitigar, adaptar-nos i lluitar contra el canvi climàtic, hem de passar de les paraules als fets. I a partir d'aquí podem començar a fer-ho. En definitiva, aquestes són algunes de les propostes i esmenes que els darrers dies hem estat treballant i presentem al Parlament de Catalunya. Són propostes que són tècnicament viables, propostes que podem començar a dur a terme en els propers mesos, propostes que van encaminades a fer dels pressupostos una eina per millorar la vida de la gent,
Plantegem alternatives a algunes de les propostes del govern. Alternatives que busquen trencar els privilegis de les elites, com deia el Benet, els privilegis instaurats al llarg dels anys. Alternatives que busquen treballar pel 96% de la població i que neixen de les necessitats socials. Com és sabut i ja vam fer públic, la CUP Crida Constituent decidirà el seu posicionament final davant la proposta de pressupostos el proper 28 de gener. Nosaltres, l'equip negociador, el Benet i jo, conjuntament amb el Ricard, serem les persones de transmetre i facilitar, digerir tota la informació, però serà, com sempre, la militància qui, amb una mirada global de referèndum, procés constituent i rescat social, prendrà una decisió. Des d'aquí també volem acabar nosaltres dos dient que estem disposades a parlar i a explicar totes i cadascuna de les propostes, perquè no estem aquí buscant rèdits electorals ni partidistes. Fem propostes fruit de demandes i necessitats socials per la majoria de la població, perquè, com deia el Benet, no són moltes ni tan sols del programa electoral de la CUP. Són propostes assumibles per donar respostes a necessitats que veiem dia a dia al nostre entorn. Perquè ni cistell ple, ni cistell buit. Aquí, totes i cadascuna, ens hem d'arremangar i treballar. Perquè només així guanyarem el referèndum, la clau de volta de la legislatura i un instrument indispensable per tombar el règim. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda, molt bon vespre a totes. En primer lloc, en nom de les companyes del grup parlamentari, del secretariat nacional, donar-vos les gràcies per haver vingut, que crec que no ho hem fet, i per tant doncs, a saludar les persones que heu vingut en nom d'entitats, de formacions polítiques, també a les militants, a les simpatitzants, als curiosos, que potser també n'hi ha algun, i a les companyes dels mitjans de comunicació. Dèiem que ens emplacem a reiterar el nostre compromís amb acabar el règim del 78, deia l'Eulàlia també que aquesta clau de volta de la legislatura enteníem que pot ser el referèndum, i és en aquest sentit que creiem que la millor manera de construir república és construint democràcia popular. Així vam entendre nosaltres que s'ubicava el referèndum en aquesta legislatura com una fita que podia dirimir de forma definitiva el conflicte democràtic que tenim amb l'Estat espanyol. No ho fem, no ens emplacem en fer-ho al conjunt dels països catalans, que com sabeu doncs és el nostre subjecte polític i és la nostra aposta de construcció nacional, però sí que ens hem emplaçat a fer-ho en aquesta part del territori. Com sabeu, el referèndum se situa, si cap, amb més força en l'agenda política arran de les passades eleccions estatals en les que es clarifica, creiem que el règim del 78 continua tenint encara, malauradament per algunes, un suport majoritari. I per tant es tancava en aquell moment doncs, la possibilitat d'obrir escletxes en l'Estat per resoldre qualsevol dels conflictes en clau nacional o democràtica que hi ha en el seu interior. Aquest fet se sumava també a que enteníem que teníem un escenari en la legislatura catalana que potser no acabava d'abordar de forma definitiva com consolidar la ruptura amb l'Estat. I creiem que és per això que vam situar el referèndum com un instrument vàlid i eficaç per ser aquesta clau de volta de la legislatura. Referèndum acordat i compartit amb molts agents polítics i socials. Com sabeu, el mes de setembre ens situem al ja famós referèndum o referèndum, i aquest és el compromís que per part nostra continua sent vigent, inamovible, del que no ens hem mogut ni un mil·límetre, i el que entenem justament és que ara ja seria moment de passar de les paraules als fets. Aquest referèndum o referèndum, com sabeu també, ens portava a celebrar el mes passat aquella tan anhelada cimera del referèndum, que entenem que va ser doncs, l'expressió del batec democràtic del país, que va aglutinar, com sabeu, una amplíssima representació del teixit polític i social i que va ser expressió d'aquesta unanimitat en el clam de la reivindicació del referèndum.
És cert que un dels emplaçaments que es va fer en aquella cimera, com bé sabeu també, va ser reiterar la demanda a l'Estat que el referèndum pogués ser autoritzat pel seu govern. Una demanda que per l'esquerra independentista, com sabeu també, doncs, no ha estat mai necessària, ens atreveríem a dir fins i tot sobrera, perquè nosaltres entenem que no necessitem cap permís de cap estat doncs, per donar sortida a drets que tenim, que ens pertoquen i que sobretot i sobretot ens hem guanyat arran de persistir en les mobilitzacions i en aquesta voluntat de voler viure i de voler ser amb l'autoorganització i amb la mobilització popular. També sabeu que fins ara la resposta obtinguda per part de l'Estat és ben coneguda, no seria l'exclusiva d'avui i el titular si diem que la resposta de l'Estat de moment és la negativa. Sembla que no tenen intenció d'autoritzar cap referèndum. Desconeixem si tenen alguna altra proposta en clau de reforma constitucional o autonòmica. En tot cas, nosaltres aquesta és una via que no ens interessa perquè no és en cap cas la via del referèndum. El que creiem justament és que cal insistir en que el gran acord polític i social que existeix en aquest país s'expressa en clau de referèndum, no de reformes constitucionals, no de reformes estatutàries, no és tampoc un acord que existeixi en clau d'esperes ni de dilacions. De fet, és un acord que ja fa massa temps que reclama el dret a decidir, que reclama exercir el dret a l'autodeterminació. I davant d'aquest estat que lluny de situar-se en l'oportunitat doncs, d'estar a l'alçada de la situació i, per tant, abocar-se a resoldre els conflictes que el té en el seu interior, es ratifica en aquesta negativa de reconeixement de drets més elementals. L'Estat per nosaltres no ha de servir ni per autoritzar, ni per donar permís o legitimitat a la sobirania política. Potser, si ha de servir d'alguna cosa, és per dotar-nos de la intel·ligència necessària a anticipar-nos als seus moviments. El paper de l'Estat ens serveix per anar sumant raons a la nostra via legítima. Cada constatació de la negativa és una raó de més que la nostra reivindicació té sentit. Rajoy, en el discurs de final d'any, Soraya Sáenz de Santamaría, fa escassament hores, fins i tot la ponència política que prepara el Partit Popular pel seu congrés. No, no i no. Això és el que tenim. La via pactada senzillament no existeix i creiem que cal activar des d'avui mateix la preparació del referèndum, de les paraules als fets. Anem pel referèndum. I que sigui un referèndum amb efectes. Un referèndum que sigui vinculant. Un referèndum que en garanteixi la participació de tothom que hi estigui convocat, que parteixi, òbviament, del compromís de fer-ne efectius els seus resultats. Estem en disposició de començar a treballar en això. En aquests moments, i pel que fa a nosaltres i en el que queda de legislatura, de forma clara i inequívoca, reiterem, però no només això, sinó que volem concretar quin és aquest compromís que nosaltres tenim per portar aquest país a la participació en un referèndum vinculant sobre la independència. Hem d'avançar en la cerca de suports al referèndum amb clau internacional, estatal o nacional. Però creiem que aquesta cerca de suports, ja ho hem dit també, no és tant una cerca d'avals i sobretot no és una cerca de suports al referèndum pactat. Ha de ser una cerca de suports al referèndum. A més, aquesta cerca de suports l'hem de fer de forma immediata, de forma concentrada i ha de tenir una data de caducitat. Ha d'arribar un dia que ha de ser més aviat que tard en què puguem recopilar aquests suports. No podem fer que aquesta cerca de suports sigui un element dilatori, sinó que hem de fer justament que sigui un element accelerador. La CUP també ens comprometem a fer el possible per fixar el més aviat possible la data de celebració d'aquest referèndum. Una data de celebració que, a més, creiem que ha de relligar molt bé amb les mobilitzacions populars i que ha d'estar molt atenta, molt amatent a que els temps i l'actuació judicial de l'Estat pot molt ben fer avançar aquest referèndum, perquè pot ser, si no, que al setembre no hi arribem senceres. Per tant, aquest exercici del dret a l'autodeterminació ha de tenir una data concreta i en aquesta data hi som convocades totes i el més aviat possible ha de ser una data que incorporem agents polítics i socials, però totes i cadascuna de les persones d'aquest país, perquè som totes i cadascuna de les persones d'aquest país que serem les millors defensores d'aquest referèndum. La CUP també ens comprometem a treballar en aquells instruments indispensables dels que hem de dotar-nos. Com a part del Parlament de Catalunya, doncs, treballem i treballarem
en aprovar una llei de referèndum. Contribuirem també a vetllar que la Generalitat faci i desplegui tot l'operatiu logístic necessari. I treballem, i nosaltres mateixes ho farem, perquè actors polítics i socials engeguin la campanya per quina sigui cadascuna de les seves opcions. Hem de començar ja a fer referèndum en la quotidianitat. El referèndum es convocarà d'acord amb una llei emanada del Parlament, però hem de també avançar, no sé si en clau d'exclusiva de la nit, que és una llei que serà impugnada i molt probablement suspesa. És una llei en la que els tribunals de l'Estat segurament s'hi confrontaran. Probablement ja serà la mateixa entrada a tràmit del text. Segurament ja hi haurà advertiments penals. A partir d'aquest mateix moment, al nostre entendre, entra a operar la legalitat intervinguda per l'Estat. Perquè lluny de voler confondre ningú amb debats legalistes i lluny també de ser partidaris de treballar amb realitats inexistents, jo crec que tots hem de prendre consciència que l'única forma de celebrar el referèndum és si el fem nosaltres, amb llei intervinguda i potser esmenada i potser impugnada. Legalitat intervinguda, que ha de ser resposta com? Amb legitimitat. La legitimitat que ens dona allò de saber que estem fent el que ens hem compromès a fer. La legitimitat que ens dona la defensa d'un dret a l'autodeterminació que el tenen tots els pobles, però que l'hem de defensar especialment per aquells pobles que tenen estats que els hi neguen. Si esperem a tenir una cobertura legal, completa, inimpugnable, senzillament no tindrem mai la independència. Però és que els del no tampoc sabran si són majoria en aquest país. La CUP ens comprometem a abordar tot allò que tingui a veure amb la logística necessària, amb el rigor que ens dona la determinació i sabent, com diem, que hi haurà advertiments de l'Estat que arribaran. Nosaltres ens oferim per no retrocedir, però no només ens oferim nosaltres, sinó que a més sabem que aquest país, afortunadament, té molta gent que està disposada a fer exactament això, a no retrocedir. Ens comprometem també a treballar per obtenir les garanties amb les que, amb tota la raó, des de moltes bandes es reclamen. Per nosaltres les garanties les ha de donar l'administració de la Generalitat, uns responsables polítics que entenem que hi estan compromesos. Tot i així, si algú se sent exclòs del treball al voltant de les garanties, instem el govern a que convidi tots aquells espais polítics que encara no estan treballant en el referèndum perquè hi siguin. Perquè l'excusa no pot ser que jo no m'ho crec perquè no hi estic treballant i l'excusa tampoc pot ser això és un instrument meu i no deixo que el vegi ningú. Hem de fer un emplaçament a un ampli espectre polític i social perquè totes hi participem de forma activa. Les garanties són això. I les garanties minven si no ens sentim interpel·lats en això. La nostra no participació en les garanties és la millor manera de que aquestes no existeixin. Per tant, demanem a tothom que es faci seu aquest mandat. Les garanties no les trobarem a la Unió Europea, les garanties no les trobarem a l'Estat espanyol, les garanties són en nosaltres. Aquesta és la realitat i no hauria de ser propi de la política negar-la. La CUP també ens comprometem amb l'efecte vinculant que ha de tenir aquest referèndum. Ja ho hem dit també, nosaltres acatarem el no si aquest és el resultat. Nosaltres, evidentment, si fos aquest el cas, seguiríem treballant en clau independentista. Demanem, a canvi, que les persones del no o de qualsevol altra opció doncs, també acatin el sí si aquest és el resultat que aconseguim, que és el resultat que algunes doncs, desitgem. Sabem que volem un referèndum per donar resposta a una demanda majoritària i, per tant, negar l'efecte del referèndum no és negar els anhels de llibertat als del sí o no és negar la possibilitat als del no. Senzillament, negar-se a fer efectiu, vinculant, concret aquest referèndum és girar l'esquena a la majoria d'aquest país, és negar-se a escoltar les majories. La interpel·lació de les majories, per tant, nosaltres no la volem fer i reclamem que ningú la faci des de la posició de l'espectador. L'espectador com aquell entès, aquell que s'entén que resta amatent a veure com s'esdevenen els esdeveniments. Això no va de veure què passarà. Això va de que nosaltres som gent, que no som res diferent a la gent i que som nosaltres les que hem de reclamar per nosaltres mateixes aquest dret a expressar-nos. Som nosaltres les que sumarem. Aquí hi ha un únic subjecte polític. També ens comprometem a no devaluar el referèndum. Nosaltres no el portarem a un camp tàctic.
Nosaltres no abandonarem el compromís amb el referèndum en base a càlculs partidistes. Nosaltres no el posarem a canvi de res. Això no treu que seguirem identificant, si s'escau, els perills que hi ha al voltant del referèndum, els forats, aquella manca de garanties que anem veient que potser es donen. Sabeu que durant aquests mesos hem estat crítiques amb l'actuació, en alguns casos, dels Mossos d'Esquadra, i és que ens inquieta. I és normal, és la nostra responsabilitat. Demanem i treballarem per garantir que el cos de policia d'aquest país garanteixi la lliure determinació d'aquest poble i, per tant, es posi del costat de la gent que vol expressar-se. Si no ho féssim, no estaríem actuant en clau responsable i és el que entenem que ens toca fer. Amb tot això, els reptes que tindrem per davant, fins i tot si celebrem aquest referèndum, fins i tot si el guanyem, seguiran sent molts. S'obrirà segurament un període de dualitat, de legalitats, d'incerteses a molts nivells i caldrà justament que adoptem també el compromís col·lectiu d'abordar-ho tot amb molta claredat. El conflicte tindrà una part de resposta amb el que facin les administracions, la Generalitat, el Parlament i els ajuntaments. Però siguem conscients que el conflicte democràtic trobarà la seva resposta definitiva en la majoria d'aquest país. Qui aconsegueixi la majoria d'adhesions, qui aconsegueixi perpetuar-se en la determinació, qui aconsegueixi exigir als seus representants polítics allò que van dir que farien, és qui farà efectiu la llibertat, el dret a l'autodeterminació d'aquest país, la llibertat. Estem molt convençudes que no trobarem els suports que ens agradaria tenir en la convocatòria d'aquest referèndum. Estem molt convençudes que no seran moltes les veus internacionals que l'avalaran. Estem segures que des de ja trobarem a faltar molts mandataris, molts posicionaments favorables a aquest referèndum. També fins i tot a casa nostra trobarem a faltar veus partidàries d'aquest referèndum. La força que tenim és la que no ens deixarem perdre per aquesta manca de suports. La força que tenim és la que no deixarem que l'Estat ens robi, no en tenim massa més, però és molta. Estem convençudes que un diàleg sincer entre totes les forces polítiques i socials ens porta només a una opció, deixar les excuses i optar per la determinació. Malgrat ho hem repetit en moltíssimes ocasions, la nostra presència al Parlament no té sentit si no és per materialitzar els compromisos que hem adquirit en ferm. Per això és que demanem passar de les paraules als fets. El referèndum d'independència es pot fer i s'ha de poder fer. El referèndum d'independència és de la gent i no és dels partits. No hi podem jugar, no el podem encallar, no el podem embolcallar de retòrica, ni d'excuses, ni de dilacions. Si no es vol defensar, que s'abandoni. Però si es defensa, posem-nos a treballar. És cosa de totes i no és patrimoni de ningú. Moltes gràcies. Bé, en aquest context que explicava l'Anna, que hem treballat els darrers mesos de forma intensa per coordinar calendari i l'execució dels passos concrets d'aquest full de ruta que ens ha de dur al referèndum i a la convocatòria d'un procés constituent. En el terreny del referèndum hem avançat força. La cimera n'és una prova, també els preparatius logístics al voltant del referèndum en són una altra prova. Però en el terreny del procés constituent no ens queda més remei que instar el govern a posar-se les piles. És urgent, des de ja, constituir l'instrument organitzador del procés constituent. És, i volem que el govern així ho comparteixi, és una qüestió estratègica, és central en el full de ruta preparar el disseny concret, la logística, les regles, la divulgació i la informació del procés democràtic de construcció de la República. Si guanya el sí en el referèndum, el dia després s'ha d'obrir en aquest país un procés constituent. El fet democràtic més rellevant que pot passar en els propers anys a Europa és que a Catalunya, al sud d'Europa, obrim les majories socials constituents un procés constituent radicalment democràtic de construcció d'una nova república. La diferència de naixement i de partida de la República Catalana respecte a l'Estat espanyol ha de ser justament aquest. La república la construirà la gent, perquè és bàsic
perquè és bàsicament gent el que tenim per defensar-la i perquè és bàsicament la gent qui l'ha lluitat i l'ha reclamat a fons. Entre altres coses perquè molt més enllà dels sentiments nacionals, legítims i diversos a Catalunya com enlloc, la partida que estem jugant no és ja entre Catalunya i Espanya, és entre República Democràtica o Estat Inquisició. Aquí és on rauen les majories socials d'aquest país al nostre entendre. No ens podem permetre el luxe que les identitats nacionals s'interposin en la construcció d'aquesta república, que ha d'estar per sobre d'aquestes i construir-se en la diversitat de creences, d'ideologies i d'identitats. Una part important d'Europa sembla, els darrers anys, replegar-se sobre si mateixa. Sembla retornar a passats foscos de posicions autoritàries. Lluny de corregir els seus enormes dèficits democràtics, els assumeix com a mal menor i obre així la porta a un renovat auge dels nacionalismes excloents. Davant d'aquest panorama, l'aposta de Catalunya per construir-se com a nou projecte polític de tall netament democràtic, obert al món, terra d'acollida i promotora de drets humans, és un revulsiu per al conjunt del continent. La lluita de Catalunya en aquest sentit, per construir-se com a república social i democràtica, és una lluita també per una altra Europa possible, que s'ha d'erigir a partir de la sobirania democràtica dels seus pobles i de la seva gent, sobre principis federatius de cooperació i solidaritat, diversitat i participació, drets civils i socials. A l'Estat, aquest 2016 ha estat l'any que podria haver fet trontollar el règim, però la crua realitat és que el règim aguanta. Aguanta poderosament amb dos terços del Congrés a les seves mans. Un cop liquada electoralment l'onada de mobilitzacions d'indignació, el règim aguanta, i aguanta massa bé, i es prepara per refer-se i tornar a tancar l'escletxa oberta per la gent als carrers al conjunt de l'Estat. A Catalunya, però, l'escletxa no només no l'estan podent tancar, sinó que cada dia l'obrim més i més. A Catalunya, les majories socials i polítiques al voltant del referèndum i el procés constituent, amb totes les diferències de matisos i diversitats ideològiques que hi pugui haver, som majoria. Som majoria constituent, som majoria per l'autodeterminació, som majoria al carrer i som majoria als ajuntaments, som majoria al Parlament. No ens podem permetre el luxe per cap electoralisme, per cap tacticisme ni per cap partidisme de deixar-nos prendre l'oportunitat de tombar el règim aquest 2017 i construir-nos com a república. En aquest sentit, el referèndum és l'eina més poderosa que tenim per tombar el règim, i el procés constituent és l'instrument més radicalment democràtic i popular per construir aquesta nova república. Tenim l'autonomia que hem conegut els darrers 35 anys no existeix, senzillament. És una autonomia absolutament suspesa i intervinguda, esborrada del mapa d'aquells pactes i acords del 78 que ja no existeixen, que se'ls han patat per dalt. Tenim l'autonomia legislativa suspesa, més de 30 lleis al Tribunal Constitucional, entre les quals lleis d'una importància social estratègica, necessària. La llei del fracking, la llei de l'habitatge, la llei de les consultes populars o el mateix codi de consum i les mesures per evitar la pobresa energètica o almenys mitigar-la. Tenim, per tant, el poder legislatiu suspès en l'autonomia catalana el 2017. Tenim l'autonomia pressupostària suspesa, intervinguda pels fons de liquiditat autonòmica de l'Estat. No hem tingut mai, de fet, autonomia fiscal necessària per corregir les diferències de classe mitjançant una fiscalitat progressiva. Tenim l'autonomia política també intervinguda. Els judicis que vindran els propers dies, el dels responsables del 9N, que en realitat som tots, però que jutjaran a Mas, Ortega i Rigau, la petició fiscal sobre Francesc Homs, els regidors que s'enduen a l'Audiència Nacional emmanillats, o el judici que ha de caure sobre la presidenta del Parlament per habilitar i per permetre el debat democràtic a la nostra cambra, són bàsicament senyals d'una autonomia política que no existeix, que ja no tenim dret a tenir. L'Estat espanyol, el règim del 78 que ofega els seus pobles i les seves classes populars, que no s'ha expulsat mai del tot l'autoritarisme franquista, és un tauler de joc trucat. Està pensat i construït perquè sempre guanyin els mateixos. Les seves úniques regles és que el poble no pugui governar-se mai.
És la negació mateixa del full de ruta que plega majories a Catalunya, el referèndum i el procés constituent. I al cap i a la fi, ser revolucionari no és altra cosa que això. Quan es comprova que el tauler de joc, del joc pretesament democràtic, està trucat, puntada al tauler. Quan la partida és clar que està amanyada i govern i tribunals són la mateixa inquisició de sempre, estripem la baralla. Quan es fa evident que l'ordre establert és la negació mateixa de la llibertat perquè no està disposat a cedir el poder a les majories democràtiques, és a dir, a qui pertany, només queda un camí: convocar la gent a que decideixi el seu futur. Donar la paraula a l'únic sobirà d'aquest país, que és el poble. I si no hi ha acord, i és que no hi ha acord, sense demanar permís ni demanar perdó. I estem a tocar. Ens hi juguem molt aquesta primavera. Cal que cadascú prengui les decisions necessàries perquè s'obri un cicle polític constituent i sobirà en aquest país. Perquè si fallem, si no ho fem bé, si retrocedim, tenim règim per anys. Anem a per totes aquest 2017. Tenim la gent sobradament preparada. Tenim majories polítiques i socials al país. Tenim majories a les institucions. Aquest 2017 toca tombar règim i construir república. Ni més ni menys. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com sabeu, no hi ha intervencions, no hi ha preguntes i, per tant, doncs, parlem, si voleu, aquí baix a la sala en aquest moment. Moltes gràcies, de veritat, per haver vingut.